el semàfor del Barça-Sevilla. El Barça ha guanyat 5-1 al Sevilla i arribarà al Clàssic líder amb 3 punts d'avantatge sobre el Madrid. En verd, no escatimar esforços. El Barça, com diem, ha guanyat el Sevilla en un partit en què d'inici Hansi Flick ha presentat un equip de gala amb la defensa titular, amb el mig del camp amb Pedri i Caçador. De fet, aquí hi ha hagut un tema que és que s'ha lesionat en el descans, en el calentament, Eric Garcia, llavors ha permès l'entrada d'Ansu Fati, que ha jugat d'inici, és l'únic canvi respecte a aquest 11 més titular que hi ha hagut. Hem vist, com diem, a Pedri Caçador al mig, a Ansu Fati a una banda, ha tingut bastants moviments, inclús ha tingut un bon remat a la segona meitat que hauria pogut suposar un gol per ell. També, i llavors al davant la línia normal, Rafinha, que ha estat de nou protagonista, Lamine també protagonista amb una assistència i amb una rematada, un xut a la segona part que ha provocat una gran intervenció del porter. De fet, el porter del Sevilla, el Barça n'ha fet 5, però si el porter del Sevilla no hagués estat tan encertat, podria haver fet 8, o sigui, ha fet 3 pilotes molt clares. I com diem, al davant també Lewandowski. Lewandowski ha estat qui ha obert la llauna. El Barça, al mig hora, prop de la mitja hora de joc, ha obert el 2023, ha fet el primer gol amb un penal sobre Rafinha. El segon gol ha arribat abans de la mitja hora del joc, un gran gol amb un xut des de fora de Pedri. Com diem també, una passada de Lamine. Com diem, aquest Barça no ha escatimat cap mena d'esforç, ha sortit a per totes, ha sortit a guanyar el partit des del minut 1. Merda puta. Ha sortit a guanyar el partit des del minut 1 i, com diem, al minut 30 ja anava 2-0, ha arribat també un tercer gol abans del descans, un gol de Lewandowski amb un xut de Rafinha des de fora l'àrea, i el Barça al descans amb aquest 3-0 ja havia decidit el partit. Un molt bon... Al final, això de no escatimar esforços, el Barça pot fer si aconsegueix aquesta pressió, aconsegueix sentenciar els partits en aquesta primera meitat. De fet, la segona meitat Hansi Flick ha pogut fer canvis, ha fet canvis, ha pogut donar descans a dos jugadors carregats com Lewandowski i Rafinha, ha fet jugar també a altres jugadors com Pablo Torre. Pablo Torre protagonista en aquest tram final perquè ha fet els dos gols. El primer gol una bona xut des de dins l'àrea i el segon gol una falta lateral que sembla que no ha tocat o es podria haver tocat Íñigo Martínez. La nota negativa, segurament el gol encaixat. Hi ha hagut també dues mames que han acabat en gol però en fora de joc del Sevilla. El tercer mama també ha acabat en gol. Com diem, aquest gol és segurament la nota més negativa d'aquest partit del Barça perquè, com diem, ha estat superior i no ha escatimat cap mena d'esforços en una setmana complicada o una setmana dura, perquè el Barça juga dimecres en Champions contra el Bayern i el proper dissabte el Clàssic contra el Madrid. En verd també, les rotacions de la segona meitat. Com diem, el Barça ha aconseguit rotar a la segona meitat perquè havia fet la feina a la primera. Rotacions que han tingut com a protagonistes a Pau Víctor, que ha tingut una molt bona ocasió que ha salvat molt del porter. Han tingut també, com diem, a Pablo Torre, que ha estat protagonista amb aquests dos gols. També ha tingut rotacions amb l'entrada de Fermín, que l'hem tornat a veure al terreny de joc, buscant molt les arribades, l'hem vist jugant de mitja per darrere del punta. Avui encara no hem vist a Olmo, que també ja era a la convocatòria, i també la tornada més que esperada de Gavi, de la que parlarem aviat. Com diem, rotacions a la segona meitat, també ha jugat Gerard Martín, ha pogut descansar també jugadors que al final aquestes rotacions li van bé al Barça aquesta setmana i li van bé poder-les fer després d'haver superat ja el partit, d'haver encarregat el partit amb el 3-0. El Barça ha pogut fer-les i, com diem, ha donat minuts a jugadors que tenen que estar. El Barça va recuperant lesionats, que ha tingut molt lesionats, va recuperant. Avui tornaven a la convocatòria, com hem dit, Fermín, Dani Olmo i Gavi, i això és molt important perquè el Barça va guanyant aspectes amb aquesta idea que està clara, perquè avui el Barça ha tornat a jugar a la mateixa idea, sap que juga, i és important tenir més jugadors disponibles. I en verd també la tornada de Gavi. Com diem avui, Gavi ha tornat als terrenys de joc i això ens posa molt contents a tots els culers. Gavi és un futbolista que ens ha guanyat el cor des del primer dia, no només per les seves capacitats tècniques, que són indiscutibles, sinó també pel seu esforç i per com treballa i per com sent aquest equip i com sent el club. Com diem, avui ha jugat el tram final, els últims 10 minuts, ho ha fet en el doble pivot, perquè ha substituït Pedri, ha jugat al costat de Caçador, amb un equip en què per davant seu hi havia Pablo Torre en un cantó, Fermín a l'altre i Valde, que ha jugat circumstancialment al tram final per banda, i també Pau Víctor de l'antecentre. Com diem, l'hem vist aquí, veurem si Hansi Flick el veu també només en la posició que està més de prop del pivot, o el veiem també més jugant per davant, o el veiem també fent més d'interior, veurem, però segur que Gavi, per la seva qualitat, per la seva entrega i per tot el que li dona a l'equip, és un actiu molt valuós, pot ser un actiu molt valuós perquè Barça Hansi Flick, que a més és un equip
que pressiona molt alt. Avui el Sevilla ho ha intentat, ha sortit valent, pressionant els primers minuts ha sortit pressionant molt alt, però el Barça ha anat tirant enrere gràcies a aquesta pressió que el Barça no ha defallit, com diem, no ha escatimat cap mena d'esforç a la primera meitat i ha sortit a per totes i ha dominat aquest Sevilla i ha completat aquesta primera victòria d'aquesta sèrie de 3 partits que havien anat al Barça era complicats. Avui era el primer, a casa contra el Sevilla. És veritat que el Sevilla potser no és el Sevilla d'altres temporades, però sempre és un equip que té jugadors i que té futbolistes que li poden fer mal al Barça, i li queden 2 partits més. Dimecres Champions a Montjuïc, amb el Bayern de Múnich, i dissabte, el proper dissabte, el Clàssic amb el Madrid. Però començar la setmana o començar aquest tram de 3 partits amb aquesta victòria és molt important i dona molt optimisme als culers de cara a aquesta setmana que ha començat avui i que té 2 partits molt més importants, perquè el Barça avui ha demostrat que no escatima res, que va pels partits i que juga i que s'esforça i que va per totes i que sobretot té una idea, això ja ho havíem vist, i si a més d'aquesta idea es van sumant jugadors, és més que important que jugadors com els que avui han tornat. Avui hem vist, com diem, Fermín, no hem vist Olmo, però segurament el veurem, i també hem vist a Gavi. Són molt importants perquè aquests jugadors li poden donar molt al Barça en el que resta de temporada.